Modificacions de regles d'un esport per a facilitar la pràctica i adaptar-la a unes característiques concretes. Sorgeixen dins dels esports col·lectius degut als seus procediments tàctics semblants. Participació per torns. No hi ha oposició directa. Participació per torns dins d'un mateix camp. Un ataca i l'altre defèn. Rols ben definits. Es dilueix el rol atac-defensa. Es pot compartir l'espai o no.
comparteixen les accions i l'espai. Aïllar execucions tècniques de l'esport. Poques regles. Preview.